Bon dia a tots els nens i nenes de la Vall, com esteu? Jo estic supercontenta de poder passar una estoneta aquest matí amb tots vosaltres i avui us porto una activitat que, inspirada en el projecte d'indagació que estem fent els nens i nenes de P4, que són els castells. Estic seguríssima que us encantarà a tots i a totes i que fareu coses espectaculars. Som-hi! Per fer aquesta activitat, primer necessitarem qualsevol recipient de forma cilíndrica. Per exemple, un got, un rotllo de paper de vàter. Primer el que haurem de fer és decorar. Decorar-ho com si fos un castell. Cadascú ho pot fer com més li agradi. I podem utilitzar llapis de colors, podem utilitzar ceres, podem utilitzar pintures. En cas que no tinguem rotllos de paper de vàter, el que podem fer és agafar un full de paper, un full en blanc, el dobleguem per la meitat i tallem amb les estisores. En recordeu-vos que hem d'agafar bé les estisores i amb compte. Una vegada el tinguem retallat, el que farem serà pintar-lo, decorar-lo, també com si fos un castell. Una vegada ja el tinguem decorat, l'haurem d'enrotllar i posar-li un trosset de celo. I així ja tindrem el cilindre. Si volem fer la torre en forma de muralla, el que haurem de fer serà fer uns petits talls a la part de dalt i després arrencar-los o tallar-los. Així. En cas que vulguem fer acabat en punta, el que farem serà dibuixar un cercle en un paper i retallar-lo. Una vegada el tinguem retallat, també l'haurem de pintar com si fos un castell. Jo ho faré amb rotuladors i amb ceres. Una vegada ja tinguem el cercle pintat com un castell, retallarem amb aquesta forma. Ara agafarem aquestes dues puntes i les ajuntarem. Per fer la bandera agafarem un tros de paper i tallarem les puntetes. Ens queda forma de triangle. Aquest triangle el doblegarem per la meitat. El decorarem. Una vegada pintades les banderes, agafarem un palillo i el col·locarem pel mig. Ara el que ens quedarà serà enganxar les banderes a les torrasses. Quan ja haguem acabat de fer les nostres torrasses, ja podem crear el castell. Jo he agafat una capsa de sabates i he enganxat les torrasses al voltant. A dins del castell puc fer el que jo vulgui, com més m'agradi. Feu volar la vostra imaginació. I quan tingueu fetes les vostres creacions, les podeu penjar a l'Instagram, papes i mames, i etiquetar a la Vall. Si ens etiqueteu, nosaltres ho podrem repostejar i així ho podeu compartir entre tots i ens anem inspirant els uns als altres. Petonets!